Amb motiu del Dia dels Difunts, 2 de novembre, la revista La Il·lustració Catalana, número 97, del 31 d'octubre de 1883, publicava l'article Terrassa, l'encant del pa de les ànimes. Pocs són els erudits catalans que no han visitat el poètic recinte de les tres esglésies de Sant Pere, Sant Miquel i Santa Maria de Terrassa, on s'alçava en el segle VII la catedral d'Ègara i on encara segueix viva l'antic costum de l'encantament, vendre l'encant, sinònim de subhastar, del pa de les ànimes. El dia 2 de novembre, dedicat a la commemoració dels fidels difunts, es verifica en aquell enclòs l'encantament, o s'hi entrega el postó més gran, del pa o panellets beneïts que s'anomenen de les ànimes, que tots reben amb respecte i les quals almoines serveixen per a sufragis. El dibuix és d'en Jaume Pahissa. Jaume Pahissa i Laporta, Barcelona, entre 23 d'abril de 1846 i 21 de gener de 1928, fou un dibuixant barceloní. De formació autodidàctica, encara que rebé lliçons de Ramon Martí i Alsina, va aconseguir fama com a il·lustrador i pintor paisatgista. Col·laborà, com a corresponsal gràfic, a les revistes Il·lustració Catalana i l'Esquella de la Torratxa. El gravat del dibuix d'en Pahissa és obra de Josep Thomas i Bigues, com podem veure a baix a l'esquerra del dibuix, on apareix la seva signatura. És evident que en Pahissa es va inspirar en la foto que Adrià Torija va fer de la façana de Sant Pere el 1880. Podem veure uns grups concrets de persones que més o menys es repeteixen en les dues figures. Formant part del dibuix hi trobem una poesia que ens explica com un fadrí del poble de Sant Pere malda perquè arribi el jorn del pa de les ànimes per tal de poder fer un encant pel pa que una vella semperanca porta sota el braç. Poesia obra d'en Joaquim Riera i Bertran. A la porta de l'església em posava amb molts companys, mentre entreven les noies, a oir missa matinal. 1, 2, 3 passavent, fresques com vent matinal, però de cap la frescor, em penetrava a la sang. Després n'arribava una, tot de pressa caminant, sota un braç la caputxeta, un pas sota l'altre braç. Passava. Jo, avergonyit, no la gosava mirar, i amb tot, veia que ella em veia, posant els ullets en blanc. Se'm tornava tota roja, tossia, allargava el pas i baixava els graons, que té i església a l'entrant, que sovint ensopegava, baixant-los, i no és estrany, enlluernada pel sol i per tants ulls emprendats, però els fadrins més de gresca, asseguts a aquells voltants, d'església m'eren amics, i no se'n burlaven mai. Un cop oïda la missa, i fetes les caritats, los vells en cantar eixien, els pans moranos i els blancs, lo pa que havia dut ella. No era, no, lo millor pa, més era aquell que es comprava, cada festa a un preu més alt, puix com mos amics sabien, mafalera per compra'l, i deien sous i més sous, com si fos tot ell de blat. Deien que més deien, rient, i mirant-me deslligar, un va del meu mocador, per complir i, en qui ditia, vestit de la Puríssima, en poc temps fores canviat, mercès a les meves puges, mercès a l'amor més gran,